Bé, bona tarda. A continuació us vaig explicar quines són les rosques que s'utilitzen més en les connexions hidràuliques i pneumàtiques, les canonades. En primer lloc, les rosques que s'utilitzen en pneumàtica i en hidràulica hem d'entendre que són rosques que són diferents del que seria un cargol, que és el que veieu en pantalla. Normalment solen ser rosques que solen disposar d'una anella, d'acord, o una mena de dispositiu que evita les fuites. Aleshores, hi ha dos tipus de rosques, el que s'anomena la 8 word gas i el que s'anomena la rosca mètrica gas. Per a obtenir les mesures de les rosques dels sistemes hidràulics i pneumàtics, obtindrem bàsicament dues mesures. En primer lloc, obtindrem la mesura amb les boques d'exterior del peu de rei, del diàmetre de la rosca, i per una altra banda també obtindrem la mesura del diàmetre interior de la tuberia que hauria d'anar connectada en aquesta rosca. Les dues mesures s'obtenen en mil·límetres. Anem per la primera rosca, que seria la rosca mètrica. Observeu aquesta taula on teniu els llistats de rosques mètriques en mil·límetres i el diàmetre mínim de la tuberia que podem connectar. En primer lloc, per poder esbrinar quin tipus de rosca és, mesuraríem el diàmetre amb el peu de rei, mesuraríem el pas de la rosca amb les galgues de rosques i una vegada obtingut el diàmetre i el pas, podem saber quin tipus de rosca porta. Per exemple, en el cas que sigui M10 per 1, significaria que amb el peu de rei hauríem obtingut 2 mil·límetres i el pas obtingut a les galgues seria 1 mil·límetre. En aquest cas, correspondria a la tuberia que li correspondria, seria una tuberia que com a mínim hauria de fer entre 3 i 4 mil·límetres de diàmetre. Recordem la tuberia, que són circulars, i parlem del diàmetre, que seria aquesta mesura. En el cas del sistema de rosques Whitworth, que també s'anomenen Whitworth BSP o Whitworth Gas, tindríem el mateix. Primer obtindríem el que s'anomenaria el diàmetre de la rosca, de l'accessori, en segon lloc el pas. En aquest cas el pas l'obtindríem per fils per polzada, és a dir, el número de filets o de dents que tindríem en una polzada. I després observaríem la taula. Per exemple, si hem obtingut una rosca que de diàmetre fa 9,73 i 28 fils, correspon a una rosca de G1/8 de polzada. Totes dues mesures, la mètrica i la Whitworth Gas, fan referència al diàmetre nominal, d'acord, de la mida mínima interior que ha de tenir la tuberia que muntarem a la rosca. És a dir, recordeu, aquestes rosques o aquests accessoris disposen d'una rosca en la punta i haurem de connectar una canonada. Doncs això fa referència al diàmetre mínim. Anem a veure un exemple. Aquest exemple el tindríem aquí. Imagineu-vos que tenim una rosca BSP de mitja polzada. Què significa això? Significa, en primer lloc, que el diàmetre de la rosca ens faria, d'acord amb la taula, ens faria 20,95 mil·límetres. I, en segon lloc, que sigui mitja polzada significa que la canonada que podem connectar a l'accessori, com a mínim, ha de tenir mitja polzada de diàmetre o 12,7 mil·límetres. En aquesta segona part us explicaré les maneguetes de connexió. Ja coneixem les rosques, hi ha la 8 word gas i la mètrica gas, i ara dividirem les maneguetes de connexió o els elements que serveixen per connectar els actuadors o les vàlvules o els filtres entre si amb les canonades. I haurem de diferenciar molt bé entre el que són els accessoris per a pneumàtica, que els podrem diferenciar perquè disposen d'aquesta peça de plàstic que serveix per desconnectar el tub ràpidament, o les hidràuliques, que veureu que sobretot estan fetes
d'alumini o bé d'acer i disposen de juntes per a evitar les fuites d'oli. Anem pel primer tipus. El primer tipus és la manegueta de connexió ràpida. Què són les maneguetes de connexió ràpida? Doncs teniu l'exemple en pantalla. Serveixen per connectar i desconnectar accessoris d'una forma ràpida, simplement actuant sobre la part exterior d'aquesta peça metàl·lica que us assenyalo ara mateix. Bàsicament, sempre estan diferenciades per mascle, que seria aquesta peça d'aquí o el que teniu a l'esquerra, i la femella, que seria aquesta peça d'aquí o el que teniu aquí assenyalat. En el cas de les connexions hidràuliques, el funcionament és el mateix. El que passa és que disposen d'una vàlvula tant a la connexió mascle com a la connexió femella, disposen d'una vàlvula que impedeix aquestes fuites d'oli. Observem un dibuix amb més atenció, aquest dibuix el teniu al llibre, on podeu observar que aquest con que assenyalen aquí, d'acord, és una vàlvula unidireccional que impedeix que quan la desconnectem doncs, hi hagi fuites d'oli. Per assegurar una bona estanqueïtat i que està sotmesa també a una alta pressió, també la boca femella disposa d'unes boletes de retenció per evitar també doncs, la desconnexió accidental. Després de la connexió ràpida existeixen les maneguetes roscades. Les maneguetes roscades són maneguetes que uneixen les canonades, com podeu observar en aquest dibuix d'aquí, les canonades metàl·liques amb els diferents dispositius. Aleshores, asseguren una bona hermeticitat, poden treballar amb una elevada pressió i utilitzen arandeles que serveixen per evitar fuites també. En aquest tipus podeu observar diferents tipus de maneguetes roscades. Aquesta s'utilitzaria, per exemple, en pneumàtica. I aquestes dues que veieu aquí són maneguetes roscades que s'utilitzarien en hidràulica. En pneumàtica o en hidràulica s'utilitzen, es classifiquen segons el diàmetre exterior de la rosca i el diàmetre mínim de la tuberia que podem connectar. Hi ha de vegades que per poder unir diferents canonades als diferents elements de la instal·lació utilitzem el que s'anomenen els ràcords. Els ràcords són peces roscades que poden ser mascle-mascle, mascle-femella o femella-femella. Anem-ho a veure. Aquest seria, per exemple, un ràcord mascle-mascle i, a més, seria de la mateixa mesura. Per exemple, un mig de polzada, mitja polzada. Aquest, per exemple, d'aquí seria un ràcord mascle-mascle, però tenen diferent rosca en cada costat. Seria com una mena de reducció. Aquests dos que teniu aquí baix són reduccions mascle-femella. Altres tipus de maneguetes d'unió solen adoptar les formes que necessitem a la instal·lació. Serveixen per unir diferents circuits, donen forma i també els classificarem si són hidràulics o pneumàtics. Anem a veure. Aquí teniu diferents accessoris o maneguetes d'unió utilitzats en pneumàtica. Tindríem una unió simple, tindríem una I, tindríem un ràcord, tindríem una unió que també s'anomena passamur i tindríem el que s'anomena una T. En aquest cas, l'últim que em quedaria seria el colze. Fixeu-vos bé que també es classifiquen segons el diàmetre de la tuberia que vulgui connectar. En aquest cas, tindríem el mateix per a la hidràulica. Per finalitzar, tindríem les maneguetes amb cànula i abraçadora. Això serveixen per unir directament tuberies
o canonades directament als components, com podeu observar en aquest dibuix. S'utilitzen en circuits hidràulics i pneumàtics, però sobretot de baixa pressió. Tenen l'avantatge de que tenen un fàcil muntatge i haureu de vigilar molt perquè hi ha abraçadores que solen ser d'un sol ús. Aquí teniu dos exemples de les abraçadores que s'utilitzarien en circuits hidràulics. Abraçadora, a la dreta teniu una abraçadora de cargol i a l'esquerra tindríeu una abraçadora elàstica, que necessitaríem unes alicates especials.